Ens han demanat si es podia gravar la xerrada i això. Llavors, no sé si, si hi ha algú que no vulgui o li molesti o així, doncs no es gravaria. O si simplement si no vol sortir o així, doncs que es fiqui més cap al final i... No sé el que vulgueu. No, hi ha com a dues coses. O sigui, el Ramon ha demanat per gravar la xerrada. Recordar-vos que tenim una fantàstica biblioteca a dalt, la Biblioteca La Pollanga, que si després voleu passar-vos i demanar llibres i agafar llibres que vulgueu, cap problema. I res, llavors, perquè no se faci les mil, doncs comencem a xerrar de la presentació del llibre Vista l'Actaria, Vista l'Anarquia, del Jordi Martí, que ja el coneixeu, per tant, no cal explicar, presentar gaire cosa, i bé, suposo que presentarà una miqueta el llibre i després el més interessant, com sempre, serà el posterior debat i que amb aquests dies que estem vivint ara, doncs segur que és interessant totes les opinions i les... Doncs pues bé, vam començar, intentaré una mica així a saco amb dades, perquè, bueno, per situar més o menys, però després jo coincideixo absolutament que allò més interessant és que parli tothom i que debatem. Però això, tot i que sigui un volum, són dos llibres. El primer llibre, tot el llibre es diu Visca la Terra, Visca l'Anarquia, però el primer llibre dels dos és un llibre que es diu concretament, això és un títol tan llarg que si no el llegeixo, diu Per la independència dels països catalans, la mida humana en guerra, si més no moral contra l'Estat. Són un munt de cites alhora i per tant no volen dir pràcticament res. Però això és una part teòrica, i ara explicaré què vol dir teòrica en aquest cas, que durarà fins a la pàgina 125-126, bueno, el llibre té 380 pàgines, però a partir d'aquesta pàgina fins al final hi ha la segona part que es diu Un anarquista a la cort del rei procés. Aquests són textos periodístics, per dir-ho així, publicats del 2005 fins al 2017 amb diversos mitjans, però que no és una antologia, diguéssim, feta de tot el que he publicat i això, que de fet no seria així, sinó que el que intenta és fer unes línies, diguéssim, de pensament i de pràctica que s'estenen per diversos espais de l'àmbit llibertari i independentista des del 2005 fins al 2017. Vaig a la primera part, però abans de la primera part vaig a la portada, perquè sempre jo crec que s'ha de dir, perquè la portada no l'he fet jo, la portada l'ha fet la Nerea Borrell, que és una dissenyadora de portades i discos de pop, i té la intenció precisament que sigui així, perquè cada vegada que... Bueno, les portades dels llibres independentistes són patètiques. Les portades dels llibres anarquistes també. I més que patètiques, el que són absolutament repetitives, no? És a dir, jo, si agafes un llibre del 79 amb una antologia de textos de Kropotkin, té la mateixa portada que una del 2017, com si no hagués passat res entremig. I bàsicament apareixen imatges de força, imatges absolutament masculinitzades de resistència i de violència, o bé símbols d'aquests, diguéssim, patrimonials, que s'han convertit en símbols patrimonials d'allò. Per tant, intentant escapar d'això, la Nerea va anar a proposar de fer la portada i l'acaba fent, i té importància que sigui així perquè si no, doncs haguéssim lligut amb això, perquè sempre acabem caient dins del mateix. O imatges del segle XIX, que també queden molt bé, però acaba sent això. El llibre té quatre pròlegs, i no és allò cap tonteria per tal de fer que molta gent escrigui pròlegs, sinó perquè respon precisament a una quatre línies polítiques, utilitzant les paraules que utilitzo sempre en de tots els àmbits. L'anarquisme, tot i que Gerard Jacques va escriure el folleto del 79, que deia que l'anarquisme no és cap ideologia, és una ideologia i unes ideologies i unes pràctiques, i per tant és una forma de fer política també, no una política representativa, que també en parlarem després si voleu, perquè també hi ha textos sobre aquest tema, però sí una forma de fer política, és a dir, d'incidir en la realitat per transformar-la. Els quatre pròlegs són, no sé en quin ordre estan, però bé, hi ha un del Jaume Pasqual, que és una persona que ara potser és bastant desconeguda aquí, però que és un anarquista basc que als 80 va escriure uns textos dintre d'Egin, quan Egin encara no era absolutament allò el diari de l'esquerra Berchale, sinó que era un diari
dels moviments socials i de l'esquerra Berchale, i ell feia una columna que es deia Anarquerria, i va exposar una sèrie de coses que estaven passant al País Basc en aquell moment, que han passat aquí també en diversos moments, sobretot molt, molt recents, i va recollir tots els articles dintre d'un llibre que es deia Anarquerria, que, és, que bàsicament és una afirmació que aquí als Països Catalans va tindre un mirall. La seva afirmació era no cal ser estatista per ser independentista, no cal ser marxista per ser independentista, moltes de les experiències llibertàries basques que s'estan donant ara, en aquest mateix moment, és a dir, els 80, participen d'aquests àmbits que potser algú ho veurà separats, però jo els veig absolutament connectats i que formen part, en bona part, del mateix. Sobretot en la pràctica, no tant en les teories, però sí en les pràctiques. Pues Jaco Pascual fa el primer pròleg. Aquí, als Països Catalans, va haver el reflex d'això en un llibre que es diu Anarquisme i la Identitat Nacional, que va publicar en aquell moment la editorial El Llam, ha estat publicat fa uns 6 anys o 7 en una editorial de Barcelona, que es va publicar Virus Editorial i la Ciutat Invisible, junt amb el col·lectiu Una Aquestes Tempestes, però no està signada l'edició, però bé, se pot trobar tot arreu, se pot descarregar en versió en castellà en PDF, que està penjada a internet, i són les mateixes reflexions que es donaven al País Basc en aquell moment, a començant dels 80, aquí una mica per començar dels 80, dintre dels països, de l'àmbit dels Països Catalans. Hi ha un segon pròleg que és de la Núria Comerma, que és una persona vinculada als moviments autònoms de Barcelona, al voltant d'allò que va passar el 2001 amb l'anticapitalisme, que després va continuar dintre del 15M, i que també fa una part del seu pròleg, des d'un àmbit més autònom i llibertari més proper aquí. Hi ha un text del Vidal Aragonés, que és un marxista revolucionari, si voleu dir-li així, de Cornellà, i que bueno, és advocat, entre altres coses, és advocat dels estibadors a nivell de tot l'Estat, amb les últimes que hi ha hagut, és sindicalista, tot i que no està dintre de cap organització sindical de les que coneixem i treballa amb moltes d'elles. I finalment hi ha un pròleg de l'Anna Gabriel, que fa la seva posició davant precisament de la seva militància més llibertària abans de ser cara pública de la CUP i més, diguéssim, d'organització a posteriori, és a dir, a la contemporaneïtat. La primera part del llibre és una cosa que a mi em sembla és una mica pesat, diguéssim, per part meva, voler explicar aquell llibre aquí, perquè aquell llibre l'hem discutit aquí un munt de vegades, és a dir, moltes vegades que hem fet assemblees o debats o les xerrades del Raimundo Viejo, aquelles jornades que feien anarquisme i la llibertat nacional, que muntàvem amb aquella cosa que es deia Cap de Trons, que no era ben bé res, però que fèiem jornades, doncs tot això ja ho hem discutit moltes vegades. També és veritat que fa molt temps que com a mínim jo no he participat, diguéssim, dels debats que s'han donat aquí, però tot això és conseqüència en bona part de tots aquests debats. Tota aquesta primera part parteix, diguéssim, d'un text que es diu Una visió del nacionalisme i d'allò nacional, que primer impugna l'afirmació aquesta que fa molta part del moviment llibertari, que diu que no hi ha nacions, no? I ho impugna, és una mica, sé que volen fer-ho així, si voleu, però impugna a partir de converses reals tingudes amb moltíssima gent de l'àmbit anarcosindicalista, sobretot de la CGT, evidentment, però amb bars i restaurants i amb aquesta mateixa sala amb altra gent. Ningú sortirà tant amb el seu nom, evidentment, però sí que surten afirmacions de debats que hem tingut i que són del tipus. La nació no existeix. No cal que discutim res sobre el tema nacional. La nació no existeix i no sé què més. I bueno, pues arriba algú que és francès, no? O arriba algú que és anglès, o arriba algú que és alemany, o arriba algú que és no sé què més. Desgraciadament no hem tingut mai ningú occità, perquè Occitània no té estat. O anem de vacances al nord, no? Anem de vacances al nord de Tarragona, el País Basc no hi és. Dintre d'una nació que es diu Espanya, sí que hi ha un nord que vol dir País Basc. Doncs la construcció de l'espai territorial a partir de la nació de l'Estat arriba a la seva màxima expressió quan qui lluita contra l'Estat
no és que assumeixi el marc nacional de l'Estat, sinó que és l'únic marc possible, i posar en dubte aquest marc fa anomenar la resta de gent nacionalistes. És una expressió, diguéssim, del nacionalisme, un nacionalisme banal que apareix moltíssimes vegades citat Michel Billig, sobretot pel llibre aquest del nacionalisme banal, i la seva aplicació dintre en bona part del moviment llibertari. Des de... una anècdota que surt aquí, no sé quina pàgina, però que és un dia a la CGT de Catalunya van arribar unes caixes de cartells on posava Huelga general para la regional catalana. La CGT, com sabeu, és una escissió de la CNT, però al cap d'algunes persones de la CGT continua venint una estructura que no tenia res a veure amb la nació de l'Estat. Quan parlava de nació des del món llibertari que va crear la CNT, estava parlant, que és la mare d'això, no? S'estava parlant d'una nació que era un espai geogràfic. Això és Elise Reclí, que és un geògraf anarquista del 19, el que va situar va ser uns espais geogràfics, un espai geogràfic concret que era, diguéssim, la nació. I quan es va crear la CNT, aquest nacional que al mig volia dir això, és un espai geogràfic. Però clar, el 2017, bueno, aquest text no és del 2017, és de començament del 2000, 2006, 2007, jo estic absolutament convençut que el 95 o 99% de la militància de la CGT, no cal parlar d'altres organitzacions, que és l'organització on estic jo, quan està parlant de nacional i de regional, està parlant d'estat i de comunitat autònoma. A la qual cosa, aquelles persones que estan situades dintre de l'àmbit llibertari i per tant volen acabar destruint l'estat, assumeixen absolutament l'espai de l'estat, que és l'última forma que té l'estat de colonitzar els caps, tal com explica Billig al seu llibre, perquè quan aconsegueix que aquells que volen destruir l'estat assumeixin de la destrucció precisament el marc de l'estat, aleshores el nacionalisme d'estat arriba a la màxima expressió. A partir d'això, doncs, jo penso, estic fent una reducció, allò, molt d'allò, per això, perquè després debatem sobre tot això, perquè hi ha moltíssimes teoritzacions al voltant d'això. Però amb aquesta part que acabo d'explicar, i també estic parlant més que res de l'àmbit llibertari, igual que quan estic dintre d'un casal independentista, parlo més de l'àmbit independentista, perquè penso que és important que el debat se produeixi dintre l'àmbit on estem, perquè ara podria fer una presentació de llibre parlant només de la part independentista, doncs jo em quedaria molt content, perquè la part independentista també rep, evidentment. És un llibre de crítica tant a tot allò que m'ha envoltat, però a tot allò que també soc, perquè si no seria absurd, és a dir, seria com dir que bé que estem i aplaudim-nos tots que som perfectes i tal, no? Per tant, el que s'inclou dins d'aquesta part és tota una teorització a partir d'aquesta negació de que és mentida que no hi hagi nacions, perquè la pràctica mateixa llibertària de forma absoluta acaba evidenciant que sí que n'hi ha. Però especial el segon, quines nacions? És a dir, assumir que existeixin nacions vol dir assumir les nacions de la burgesia o les nacions que construeix l'Estat? El llibre radicalment diu que no. I ja que no assumim aquestes nacions, quines assumim? Pues una proposta de nació, aquesta és una proposta, és una proposta des de l'àmbit llibertari, i no des dels àmbits tots llibertaris, sinó des del meu concret. Ho dic perquè ningú, que pensi que assumeixo, si portaveu de res. Però penso que és importantíssim que el debat aquest se produeixi, perquè si no, l'únic discurs que hi ha és un discurs precisament que crea la burgesia i l'Estat. I aquest discurs és un discurs que, tal com s'ha vist des del 1870 fins avui mateix, acaba colonitzant no ja el discurs sinó les pràctiques de tota l'esquerra anticapitalista i també de tot el moviment llibertari a nivell general. Hi ha una proposta de nació, una proposta que és una proposta que parteix dels principis llibertaris bàsics, és a dir, de la lliure federació, però la lliure federació no vol dir la lliure federació de les comunitats autònomes o dels espais, no sé què, parla de la lliure federació absoluta. I de que, evidentment, com que hi ha nacions, dintre d'un mateix espai poden conviure diverses nacions. És a dir, a Tarragona existe... Va a un altre lloc, perquè Tarragona... m'ho semblava massa... Tornaré a Tarragona després. Els Països Catalans, que és l'espai nacional que jo defenso, però no com a espai impositiu, sinó com a espai nacional meu particular, dintre dels Països Catalans existeix una nació espanyola, està més clar que l'aigua, perquè hi ha un munt de nacionalistes espanyols, alguns que ho afirmen i altres que ho neguen, però que s'hi comporten com a tals, i per tant existeix una nació espanyola. Existeix una nació andorrana, està claríssim, perquè hi ha gent que és andorrana i punto final i s'ha acabat el tema.
i jo no negaré que qui vulgui sigui Andorra. Existeix una nació valenciana, perquè dintre del País Valencià hi ha gent, i m'importa la merda que sigui de dretes o d'esquerres, que s'autonomina com a si mateixa valenciana, del Regne de València i del Lió de la Gana. Existeix una nació que no s'anomena del lloc, però funciona com a moltes d'aquestes coses que he anomenat ara. Existeix una nació catalana que de països catalans és molt minoritària. Existeix una nació principatina, que diuen catalana, que és aquesta que es dona dintre l'espai on estem. Existeix una nació alacantina, tot i que molt petitona, que nega que sigui valenciana i que funciona dintre d'aquest àmbit. Existeix una nació gitana, que algú dirà, això és una identitat. Bé, doncs hi ha alguns gitanos que pensen que formen part d'una nació que no té un espai geogràfic concret, ni fronteres, i que es belluga arreu d'allò. Les declaracions dels congressos nacionals gitanos expliquen això, i tot i que aquí a Tarragona, per exemple, no sigui majoritària aquesta nació, entre els gitanos hi ha gitanos que viuen dels Països Catalans que defensen que formen part d'una nació gitana que no té mapa. Per tant, totes les nacions no tenen per què tenir mapa. L'important és que dintre de cada un dels àmbits tothom se senti còmode i que la construcció social que es faci sigui absolutament inclusiva en cada una d'aquestes nacions. I jo crec que és urgent que des del món llibertari s'assumeixi algun tipus de proposta, perquè si no, la proposta està clar que es fa des de fora, i la proposta que es fa des de fora acostuma a ser, doncs, una proposta que no és massa incloent. Tot i que també hem de comparar coses i hem de veure-la dintre de cada un dels àmbits, i està claríssim que hi ha àmbits que són més inclusius que no pas altres. Però això és una part, diguéssim, de teorització. La teorització d'aquesta nació, per mi, parteix del no, de la negació. I aquesta negació és importantíssima per després construir, diguéssim, les propostes d'aquestes que he dit d'afirmació. És un no que, a més, se construeix dintre l'àmbit que jo assumeixo com a propi, dins de la negació, precisament, del poder. No d'ara, sinó de durant moltíssim temps, i a partir d'experiències autogestionàries, a partir de moltíssimes coses que formen part precisament de la construcció d'aquesta nació. Us he fotut un rotllo com de guillar, però intentaré anar ràpid perquè penso que la part important també és la part així més de debat. Dintre d'aquesta primera part també hi ha una explicació, per exemple, de coses molt concretes, és a dir, de com se van estructurar les CUP com a una part de municipalisme propositiu que tenia, en bona part, una proposta completament emancipadora des del municipi. I amb això lligaven amb molta part del que havia sigut una tradició més llibertària que no pas autoritària. I això he de dir de clar. No hi ha tradició municipalista dintre de l'esquerra autoritària a l'estat espanyol ni als Països Catalans. Si busques algun antecedent, està clar que no n'hi ha cap altre que la banda llibertària. Quan parlo de llibertària no parlo del Movimiento Libertario, en majúscula, d'organització, sinó que parlo a nivell general dels moviments llibertaris, les persones que se senten llibertàries, aquells que han participat dintre de llibertàries. Ho dic així perquè, per exemple, Mujeres Libres no estaria inclosa dintre d'això del Movimiento Libertario, però sabeu, van ser escoles sempre que van poder per part de les organitzacions mascles alfa, com eren la CNT, Joventudes Libertàries i etc. Crec que al final, evidentment, a la restitució històrica, doncs, sempre es parla de que el gran antecedent, no cal mirar més que l'exemple de Federica Montseny, no? que no va arribar mai d'aquesta organització, que ella deia que era una organització que no tenia per què funcionar com a tal dintre de l'ML en majúscula. I després apareix, evidentment, una anàlisi que jo crec que és una cosa que hauríem de fer moltíssima més gent i que és una cosa que jo trobo a faltar, té la participació de molta gent dintre de la institució i el que ha comportat això. Perquè la mentida aquesta de que la participació de la institució ha fet que s'adonessin els carrers, quan estaria bé com a mínim matisar-la i entendre què és el que ha suposat tot això. Ha suposat moltíssimes coses negatives, però s'han d'explicar des de la racionalitat, no des de la frase que tenim preparada abans de que ningú des del moviment llibertari decidís participar a les institucions. Perquè si ho analitzem des d'aquest punt de vista, no estem analitzant res. Estem, doncs, tornant a aplicar dogmes a una cosa que ha passat, que està passant i que d'alguna manera necessita algun tipus d'explicació. Hi ha un text molt dur sobre aquest tema que s'inclou, a més a més, dintre un llibre del Raúl Civecci, que no sé com se diu ara, però que el Trani el coneix, com se diu el llibre aquest. En canviar el mundo desde arriba.
Canviar el motor des d'arriba, que és una crítica precisament amb això. Jo crec que és l'únic text que conec, que és un text a més múltiple, moltíssimes, amb textos diferents, on hi ha precisament tot un debat al voltant d'això, que és un debat que és super necessari, però que jo crec que s'ha fet d'una forma, bueno, no s'ha fet, s'han rellit tòpics. Hi ha un text últim amb un llibre de pensament, que és la revista teòrica de la CGT, que es dedica a analitzar la CUP al govern de Berga, que jo crec que qui l'ha fet és que és la ridiculització màxima del pensament, perquè és un text que sense que hagués passat res ja es podia escriure. És un text que surt un munt de tòpics un darrere l'altre i quan s'acaben tots els tòpics se diu, per això no s'ha dit per a res. Segurament no s'ha dit per a res, però s'ha de parlar a partir de la realitat i no a partir de precisament de la... de repetir tòpics i tòpics. Tanco ja molt ràpid perquè si no... Ah, sí. La segona part del llibre és un anarquista a la cort del rei procés i és un recorregut del 2005 fins al 2017 amb això que se va anomenar el procés i que es va acabar ara fa una setmana. I per tant el llibre, diguéssim, s'acaba allà, no hi ha la part final. Tot i que sí que el que em va agradar moltíssim del llibre és que quan tornava a llegir articles del 2005, 2006, 2007 i descartava uns i posava els altres, s'anaven dient unes coses que al moment que vaig fer el descarte no es donaven i que ara s'han acabat donant. També hi ha una disminució del discurs patètica per part meva, i que jo crec que és important també d'assenyalar, perquè els textos de 2005 tenen una potència, doncs això, considerable, i els textos del 2014 o 2015 no la tenen. Són textos de conjuntura i poca cosa més. Per tant, també jo crec que és interessant veure això. Jo crec que hauria d'haver molts llibres com aquest, no per no meus, sinó d'altra gent, que precisament posessin en dubte, matisessin, entressin al debat amb això que tenim al davant. Perquè, i ara sí que acabo, teníem l'oportunitat de debatre-ho tot abans de que passés. Jo crec que és importantíssim que diumenge passat estiguéssim moltíssima gent als col·legis, de pensar als col·legis. És aquesta frase que és una cutrada però que és veritat. No? Això aconseguir que els anarquistes defensessin les urnes i els burgesos sortissin al carrer, doncs això ha passat i estaria bé que ho expliquéssim des de fora del tòpic, perquè si el que fem per intentar explicar això torna a ser caure dintre del tòpic, doncs ens quedarem enganxats dintre del tòpic i no entendrem res. Jo crec que el que hem viscut hagués merescut un debat previ per arribar-hi, perquè bueno, jo pensava que arribaríem i estàvem arribant-hi. I el que tenim ara aquí al mig doncs ha sigut una cosa que ens hem trobat aquí. Com era de preveure, hem acabat acceptant totes les coses que aquells que l'estàvem preparant doncs han posat damunt la taula, totes o moltíssimes d'elles, i precisament això no s'ha acabat. I com que no s'ha acabat, jo crec que és importantíssim que hi hagi algun tipus de reflexió per tal de que la participació no torni a ser feta precisament des del pensament del poder, des del pensament directament de la burgesia, que l'únic que espera és que aquest procés... Per això només depèn de si hi som, com hi som, què fem quan hi som i si som capaces també de, evidentment, quan la cosa no serveixi per a res, doncs dir aquí s'ho quedeu i ja s'apanyareu. O bé, aquí som i anem a fer-ho tal com volem. He acabat. I ara jo crec que és... Bueno, jo m'aparto, perquè així la cadira m'ha quedat allò, a mi no m'agradaria tampoc fer de moderador. Moderador, no cal moderar res, però vull dir... Perquè no sempre que... Jo volia comentar una cosa, perquè és el primer. Vale, al començament de tot, parles de les nacions, no? Clar, potser ens hauríem de posar d'acord en què vol dir una nació i què és, no? Perquè, per exemple, has dit molt penya d'Alacant, penya d'aquí, penya d'allà. Jo penso, hòstia, els menorquins són menorquins, deixa'ls córrer, cap. Però per mi és un poble, no és una nació. I són menorquins, no els parles ni... O sigui, no, parlen menorquí, no parlen ni català, ni mallorquí, ni vicent. I més te diré, parlen... El que parlen és Mercadal, el que parlen a Ferreries, si anem buscant, no? Doncs potser hauríem de començar, perquè costa molt acceptar, o sigui, costa acceptar la... Com dir-lo, hòsties?
Jo entenc perfectament les similituds, no? Vull dir, parlar amb una llengua que és comú, parlar... Això potser sí que pots entendre que pugui ser una nació, però, clar, hi ha molta penya que parla una llengua que s'entén. Perquè jo soc menorquí, la meva filla sí que ho és, per exemple, però jo no ho soc. Jo soc d'aquí, de Cambrils. A partir d'aquí jo parlo català, no? I, clar, quan jo vaig allà, és molt poca gent accepta que diguis que parles català. Parles menorquí, m'explico. Es parla menorquí. Dius, igual, eres un català, la vostra, com els caberos o com los, que, los de Girona, cadascú del seu accent, no? Però vull dir que potser hauríem de començar una mica... perquè jo tinc molt confós, saps? El que és un, per mi és un poble, no és una nació. A mi la nació, és que no ho sé. Saps què és una nació? Els pobles sí, són gent que s'agrupa i que ja siguin nòmades o sedentaris, fan això, fan l'altre, no? Són pobles. Que després parlen la llengua en comú? Bueno, això vol dir que sigui una nació. Perquè que jo parli la mateixa llengua que tu, vol dir que sigui la teva nació. Això que jo soc un poble, saps? Que em puc ajuntar amb tu amb la fraternitat de fer, de col·laborar per un bé comú. Està clar, no? Però, clar, doncs hauríem de començar a, no sé, per començar a entendre'ns què vol dir això, no? Perquè no ho sé. No ho sé, això és la meva dubte. Si algú pot aclarir, guai, i si no... Jo només faré una separació. Jo he utilitzat aquest criteri lingüístic i de lluita popular i de decisió des de baix per fer la meva proposta per a mi. Exacte. Sí que difereixo d'una cosa. O sigui, tu li pots dir mallorquí, li pots dir menorquí, li pots dir el que vulguis. O sigui, en Menorca i X parla el mateix i el 1909 a Cambrils, per exemple, no es parlava català. Perquè l'únic atles lingüístic que hi ha, que és un atles lingüístic d'un senyor que es deia mossèn Griera, que es va passar anant poble per poble i anava preguntant tu què parles? I el català només es parlava a Barcelona i Girona. Però et parlo com a filòleg. O sigui, a Girona, a Alacant i a Menorca se parla el mateix. No, la mateixa llengua, sí, perquè té... Però és el mateix, jo dic, jo penso com tu, però és català, però vull dir la gent d'allà. No, no, però és que no cal utilitzar el criteri lingüístic aquest que he utilitzat jo per a mi, per tal de parlar d'uns altres. Si a Menorca la gent diu que és menorquina, jo no els diré que no ho siguin. Ja... No, però jo no dic això, jo dic quina diferència hi ha entre nació o poble. Perquè per mi una cosa és un poble i jo no acabo de veure una nació en cap costo del món. Veig pobles que ara tothom està unit perquè es pot, vale, potser fa 500 anys no ho estava. I fa 10.000 a saber, saps? A partir d'aquí d'això, vull dir... No ho sé, perquè jo nació no veig a cap costa cap nació, jo veig pobles, saps? Després tindran cultures més semblants, més diferents, però són pobles. Llavors m'agradaria veure, per tu o per algú d'aquí, quina, no sé, una idea, no? Perquè jo entendré que potser, hòstia, potser rau, potser una nació és això, però jo no veig les nacions. No, són algú que... Crec que és un concepte que potser hauríem de treure, saps? No sé. O perquè jo sento que hi ha pobles humans, no?, que s'ajunten, en grups, pobles, tribus, aldees, saps? Jo què sé. No ho sé. És una idea. Si algú me pot expressar o que me digui, mira, jo entenc la nació com això. Doncs guai, perquè podem debatir, saps? O podem parlar. Perdona, si us sembla, agafo jo... paraules, val? I intentaré moderar si algú se n'ha. Jo només tenia una cosa que no és meva, que ha sortit del llibre, que és, hi ha un model que és un model assumit absolutament per tothom. Tu dius, tu només veus pobles, jo també, però en les nacions és molt pitjor que allò de les bruixes gallegues, perquè hi són tan absolutament que, bueno, ara direm aquí que no hi són i quan sortirem direm, ha vingut no sé qui d'Itàlia. Bueno, ha digut vindre d'Itàlia, tota Itàlia ha vingut no sé qui. O sigui, els conceptes geogràfics corresponen a una creació d'un espai geogràfic construït per un estat. I això, ara podem negar-ho mil vegades, però quan sortim d'aquí i tornem a parlar de forma normal, doncs passarem a dir això. En aquesta mateixa sala, el Raimundo Viejo, que ara és parlamentari de Podemos a Madrid, però que doncs, abans no ho era, va fer una xerrada sobre nació, entre aquestes jornades que he dit abans, i va fer una definició de nació molt interessant, perquè el nostre concepte
popularitzat de nació deriva d'aquests estats que van construir el concepte de nació i nacionalisme al XIX al voltant de la llengua, els valors comuns, la història medieval comuna, etc, etc. No? Alemanya, Itàlia com a màxims exemples dintre Europa, França com a màxima expressió de portar a l'últim extrem, l'estat espanyol, Espanya també amb un intent que va fracassar com se veu, i Catalunya, de la mateixa manera, unificació del passat medieval, llengua comuna amb espai comú, adhesió a les institucions, etc. Ell va dir que aquesta construcció s'havia de destruir, però destruir en proposava una altra, que era, eren de natio aquells esclaus que al port d'Hòstia de Roma passaven a no dependre d'un amo. Ell deia que el naixement del concepte per ell era, s'ho va inventar ell, això, és a dir, serien de natio aquestes persones, però vull dir, aquesta genealogia de la paraula la proposava com una genealogia que fos alliberadora. Perquè constatava el mateix, deia, de nacions n'hi ha, jo les veig perquè tothom les expressa constantment, però estem expressant les mateixes nacions que la burguesia va acabar creant. Exemple clar, la AIT. No? Volem destruir les nacions a partir d'internacionalisme i les úniques dues no-nacions que hi havia fa uns anys, avui desconec, però fa uns anys, vull dir, fa 5-6 anys, eren Irlanda, que realment ja va tindre estat, i Palestina. I tota la resta de membres de l'AIT eren representants d'estats. Doncs això jo crec que s'ha de fer pensar una mica, perquè si la AIT estava... Bueno, ja estan així més coses, perquè si anem al començament, tots eren homes, tots portaven barba, tots eren maçons, és a dir, que l'internacionalisme, el món, tal com entenem, va néixer a partir d'un grup concret d'individus mascles que se relacionaven entre ells a partir d'activitats secretes i que tenien una cultura important, que en aquell moment, bàsicament, estava al voltant d'una classe concreta, tot i que la volien destruir. No? I eren representants. Venia un paio que era el representant francès, un paio que havia nascut al voltant de París, i així es diu, a l'AIT va participar França, Bèlgica, no sé què, el primer representant espanyol va ser com se diu, Santillano, no sé què, aquest home que va anar amb un nom fals, representant espanyol, que també vivia a Barcelona, i va anar a representar Espanya, ell sol va representar tot Espanya a l'AIT, i es diu que a partir d'aquell any a l'AIT va haver representació espanyola. Aquestes coses jo crec que les hem de començar a matisar, perquè si precisament el màxim organisme que volia destruir el món dels estats està constituït per estats, o per gent que s'atreveix a la representació d'un estat, com fan els de l'esquerra valenciana sovint i molts dels independentistes catalans, doncs jo crec que això ho hem de revisar. No podem continuar naufragant damunt d'aquestes idees falses absolutament. I la proposta aquesta que feia el Raimundo Viejo continuava amb molts processos emancipatoris. I deia, si féssim una construcció alternativa a la nació de l'Estat, construïm un fet nacional que no tindria res a veure amb precisament allò que és la nació com a tal, aquesta modificació del dia. Però això és la proposta seva. Jo la cito aquí perquè crec que és interessant i és importantíssim que la fem. Però això no ha de ser una proposta, han de ser moltes, moltes, moltes propostes. Perquè davant hi ha la proposta de l'Estat, que està molt clar que és. Barcelona, deu ser el 2004-2005,
van passar, doncs això, 20 anys que pràcticament aquest debat s'anava donant, perquè la societat va tindre un debat d'aquests terribles, que es parlava d'acceptar el dret d'autodeterminació. Era molt bo, perquè la CNT que se'n va anar de la CNT, que va acabar constituint la CGT, ja l'havia tingut aquest debat. Però nosaltres vull dir, el grup de gent que van proposar el debat aquest, no ho sabíem. I la resta de la gent tampoc. Fins que el Xino va començar a desenrotllar i va trobar uns textos del Congrés de no sé on, que és aquest text que es refereix, que on explica, o sigui, la CNT no oficial, sinó aquesta que va acabar fent la CGT, Congrés de València, o com se deia la cosa aquesta, va tindre aquest debat i va arribar amb una postura més o menys compartida que defensava l'autodeterminació, etc. Jo me'n recordo del debat aquest de la CGT. Bueno, tu igual hi eres també. Aquest debat va ser terrible, o sigui, va haver unes acusacions al mig d'una sala de gent cridant, allò dient que estàvem sonats i no sé què. Clar, és flipant. La mateixa CGT que ara ha convocat la vaga general en contra de la repressió, però també amb altres històries. I jo crec que això és important de veure. Des d'aquest llibre, Anarquisme i pobles, només passa un temps fins que surt Per canviar-ho tot, que encara que sigui el lema de la CUP, és un text, un llibre que recull textos que ha publicat Descontrol, em sembla. I poca cosa més hi ha. En canvi, i jo he flipat ara, perquè la presentació d'aquest llibre, per exemple, l'he fet dintre dels àmbits aquests. I és divertidíssim, això, eh? Ho recomano, però molt, d'anar als dos àmbits. A l'àmbit independentista, o sigui, recordo tota la canya que vulguis, i en principi vull dir independentista i prou. I hi ha debat i tot això. Però a l'àmbit llibertari també. O sigui, perquè fa dues setmanes vam estar a les Corts amb una presentació del llibre, que també havia vingut altra gent de l'altre llibre, el Ricard de Vargas Olarón, però no va poder venir, i va haver un debat que va durar 3 hores. Bé, 2 hores 45 minuts. I va participar una multitud de gent que havia pel davant. I a més, hi havia moltes postures molt diferents. Però el que era superinteressant és veure... hi havia gent que deia... m'he passat 10 anys negant que aquest debat existia. I ara me trobo que el debat continua sense existir, però he de fer alguna cosa. I no sé què fer. I era fortíssim. Era una cosa... I era molt interessant el debat perquè hi havia també gent de la CNT de Cornellà, ara igual m'equivoco, que va treure un folleto que és molt interessant de llegir, jo tinc radicalment en contra del que diu, que es diu Por el Iberismo, Por una confederació ibèrica de república, no sé com se diu. És un folleto que és de color rosa i que hi ha un munt d'informació dintre. Hi havia l'autor del folleto i hi va haver un debat superpotent. Però clar, vés, hòstia, això ho he de debatre fa 10 anys. Hem estat negant això, aquest debat, i fins que ha fallat, perquè després flipes, te'n vas a la CNT d'Olot i els debats d'allà són una cosa que jo ho trobava una mica flipant. O sigui, aquella gent són, bueno, són independentistes, així de clar. Però alhora... Però independentistes donant l'esquena al resta de pobles de la península ibèrica o no? Però clar... Ells parlen d'Olot i del món. És que això de la península ibèrica, i jo soc fraternal amb una mica de tothom, hem de fer xerrades sobre l'anarquisme nacional al País Basc, a Madrid, a la resta dels països catalans, evidentment, i jo a cap lloc he trobat ningú que digui és que m'ho esteu donant l'esquena, això és una visió des d'aquí. Des d'aquí, perquè a Madrid, per exemple, a dos o tres cases ocupades, no he fet xerrada sobre això, tota la gent que hi havia allà, que venia bàsicament d'autònom i anarquista, defensaven, o sigui, la independència de Catalunya. Ja no parlaven de llibertat nacional, nació i no sé què més. És una... Quan veiem això que està passant i veiem que això és una possibilitat de trencament, no dic tothom, el 100% de la gent, però moltíssima gent està veient que, o sigui, que hi ha possibilitats de trencament i les possibilitats de trencament són diverses, però hi ha una molt clara que està passant aquí. A veure, jo estava... El concepte que jo tinc de nació, tu i jo hem tingut molts debats, jo és que estic més construït des d'un indigenista, per exemple el tema dels zapatistes, i també d'una manera que ha afectat
el tema, diguem, la lluita Mapuche. Jo, per exemple, aquí, diguem, a Catalunya, als països catalans, i encara que jo estic d'una manera integrat en la lluita lliurement, però sempre tinc aquesta manera d'interpretar les coses. Però ho comentava perquè em sortien dos reflexions que volia traslladar, que dins la teva opinió. Una era, per exemple, com ho veus des de la teva reflexió, tot el que és el concepte de nació des del punt de vista indigenista. Jo sé que coneixes bastant bé el tema de los zapatistes, i el segon punt era d'una manera que fessis una reflexió, o que tenies una reflexió sobre la contradicció que té organitzacions com la CGT amb donar suport als zapatistes. Vull dir, hi ha un sector que CNT també critica molt el tema d'alliberament nacional, ho sabem, i llavors, i per una manera, dona suport a un moviment que justament és molt nacionalista, i que parla de no és el concepte construït, evidentment, des de la burgesia, és un concepte totalment diferent, que trenca bastant amb el que és el que s'ha acostat com concepte de nació. I el tercer punt, no, i volia comentar una cosa arran de lo que tu explicaves dels debats que has tingut, que alguna vegada m'has comentat, a la resta de l'estat espanyol, pel tema aquest de nació, anarquisme, alliberament nacional. Per exemple, jo vaig tenir una experiència molt similar. Una vegada vaig fer una xerrada del tema de les putxes a Logroño, i va sortir el tema de concepte de nació, alliberament nacional, i em va sorprendre, vaig al·lucinar, vull dir, Logroño, que t'imagines que és el més... Ser local de la CNT, que és local de la CNT allà, i tothom era com que era partidari d'aquest concepte d'alliberament nacional, o de que un poble es pogués autodeterminar. I també va sortir el tema de Catalunya, vull dir, com nosaltres, estava amb una companya que era de Barcelona, que també que coincidia, que viatjava allà, i d'una manera tinc molt aquest debat, no? Vull dir, és propera, elles, vull dir, anarquistes, de pares anarquistes, vull dir, que és una família així que fa molts anys que milita, i d'una manera també ha sigut sensible a aquest tema de lliberar. Potser no estava mai s'organitzant com l'esquerra independentista, tant més en àmbits ocupes, però que sí que ha tingut aquesta sensibilitat que potser a vegades en alguns espais. L'indigenisme com a tal, jo crec que és bàsic per canviar una mica concepte sobre el tema nacional. Jo he flipat quan vaig conèixer tot el zapatisme. Els zapatistes tenen una cosa curiosa, que és una tendència total a la integració. Integració, diguéssim, de conceptes, de banderes, de... Una cosa que, per exemple, que l'independentisme d'aquí, històric, no el de Convergència, sinó l'esquerra independentista, durant molt temps ha sigut allò completament contrari, no? És a dir, ara, per exemple, és una cosa molt curiosa que s'està donant ara i que jo penso que té molt a veure amb això. A Mèxic, els zapatistes agafaven i no negaven la bandera mexicana, que és una merda igual que totes les banderes, començant per la catalana i continuant per l'anarquista. Doncs ells no estaven d'allò, no estaven negant la bandera. Deien, si recordeu la marxa de la comandante d'en Ramon, sembla que es deia, una senyora així molt gran, que va agafar una bandereta petitona que tenia, que era de la Revolució Mexicana, i la va portar caminant, acompanyada d'altra gent, fins a DF. Ells deien que la bandera que era tan gran que hi ha al mig del Zócalo, que és una cosa allò brutal, allò era la bandera indigna, perquè precisament l'havia posat un govern corrupte, cassessí, tot això. I clar, ells agafaven, i era curiós, no?, perquè estaven demanant un alliberament nacional que no passava ben bé ni en el territori, ni en la bandera, ni en res d'allò. Aquí a Europa queda molt bé fotre la bandera aquesta negra amb l'estrella roja al mig, EZLN i tal. Però, evidentment, que a Chiapas això se veia, ara no ho sé, quan hi vaig estar jo sí, però no hi havia, diguéssim, un enfrontament amb la bandera de l'Estat. També perquè els zapatistes no venien d'una tradició política, diguéssim, d'anarquisme europeu. I això també és una d'aquestes coses que cal veure. A mi fa molta gràcia quan des del moviment llibertari s'hi diu
al Kurdistan, a la zona de Rojava, Efrén i tot això, allò no és anarquisme. Per què no és anarquisme? Està clar que és anarquisme. És anarquisme perquè ells se diuen anarquistes i estan intentant fer desaparèixer l'Estat i estan intentant-ho d'una forma que és diferent a la resta del món occidental. Però és que clar, és que al món occidental precisament la construcció de l'anarquisme és absolutament tancada. Tan tancada que passen desastres d'aquest tipus com aquest que va passar a l'Estat francès quan a la trobada d'anarquistes d'aquests que es va produir fa 5 o 6 anys van fer cap uns curs i arribant allà van dir nosaltres venim a portar una comunicació en 4 anys o així i van dir venim a portar una comunicació en nom dels 6 milions d'anarquistes que viuen a Rojava i tots els anarquistes europeus se'n van fer estan sonats com 6 milions d'anarquistes pues, per què no? O sigui, som capaços de reivindicar que va haver una revolució anarquista el 36 aquí i aquesta revolució anarquista no va ser creada per anarquistes purs. Va haver una revolució anarquista perquè es va dissoldre l'Estat, el poder de l'Estat, i després va passar moltíssimes altres coses. Que després, si us sembla, jo crec que és un punt importantíssim per reivindicar com des del punt de vista que ara diré. Pues aquesta gent està fent exactament això. Que ve d'una cultura autoritària, està clar, igual que aquí a Europa, a veure si la gent com va néixer anarquista, ni molt menys. Clar que ve d'una cultura autoritària, políticament superautoritària, un pensament i una pràctica marxista-leninista, amb alguns casos fins i tot estalinista, i de mitificació de lo calen. Igual que aquí, quan feien les banderetes del Durruti. A veure, si mostrem una mica la son de les orelles, entenem que el món no és només Occident. Perquè, clar, estem mirant el món i anomenant anarquisme només a allò que segueix unes certes normes d'un cert pensament de l'anarquisme. Per sort, els anarquismes són molt diversos i un d'ells és el municipalisme llibertari. I el municipalisme llibertari és allò que estan provant ells de fer allà. I tenen, jo crec que moltíssim valor precisament perquè ho estan tirant endavant. És una cosa completament diferent perquè parteix de fer la policia, per exemple. Que són temes que hauríem de debatre moltíssimes vegades. No hi ha policia aquí, a la Revolució del 36. Clar que hi ha policia. Se n'anaven patrulles de control, eren policia. Eren policia. Triem-li tot el que vulguem darrere, però eren policia. I l'anarquisme, el 19, estava debatent sobre quin tipus de policia tindria fins a fer-la desaparèixer. Perquè el que volia era fer una revolució social absoluta. I per tant, sabia que hi havia un petit grup de gent que utilitzaria violència contra les altres persones. I se discutia això als centres obrers. Hi ha textos, ara sortirà el text dels textos teòrics del Llunes, que sortirà publicat a Descontrol. I el Jussel, allà estan discutint sobre quin tipus de policia muntarien els anarquistes quan d'allò. I diuen que hi ha una policia creada per no professionals, per persones no armades, per gent que vagi sent rotatiu. Però que ha d'existir algun grup de gent que es posi davant de la gent que vulgui ferir els altres o provocar violència. No estic parlant ara aquí dels violents que anomenen l'Estat ni res, sinó d'un petit grup de gent que existeix, perquè venim d'una societat tan autoritària que ha generat precisament que hi hagi moltes violències. Pues, a Efrén, a Rojava, avui, una gent que es diu anarquista, el que està fent és precisament això. Amb totes les contradiccions que hi hagi, però és una revolució anarquista. I vol que s'ha produït aquí. El moment màxim d'independència de Catalunya de tota la seva història, del 9 de juliol fins al maig del 37, quan va haver servei d'ordre públic, relacions internacionals, sanitat, educació, exèrcit i tot allò que suposa un estat en mans d'una cosa que es deia Comitè de Milícies Antifeixistes. Si l'independentisme català no estigués construït des de la burgesia, no parlaria del 6 d'octubre, que és avui, per cert, en què va haver una nit que Catalunya diu que va ser independent, però no serà com va ser això, perquè va haver declaració i ningú va fer ni punyetero cas i van polir-se el cop que la va fer. Però el 19 de juliol sí que va haver una programació independentista. Independentista sense dir ningú independència, però es va fer de facto. Igual que el Consell d'Aragó va proclamar la independència sense fer proclamació, però ningú anava a demanar a una autoritat superior si hi havia de permetre l'avortament o no. Tot el contrari, l'avortament que es va començar a instaurar dintre de Catalunya com a possibilitat en cas
de que fos necessari, després es va estendre tot l'estat. Però a partir d'una decisió que va prendre un govern anarquista. Jo sé que aquestes paraules són molt xoquen, no? Perquè govern anarquista, policia anarquista, pues sí, i això ha passat durant moltes vegades. El que passa és que, clar, és radicalment diferent a l'altra policia, radicalment diferent a l'altra forma d'organització social, però, no sé, plantegem-nos-ho, perquè, clar, diguem-ne d'una altra manera, si volem, no? Però escapem-nos. Però si ho analitzes des d'un punt de vista de ciència política, si algú està utilitzant la violència per tal de mantenir un ordre, encara que aquest ordre sigui revolucionari, i per tal que no hi hagi des d'allò, això és una policia. No, jo estic d'acord, de fet, crec que els anarquistes a vegades són molt dogmàtics. Si Proudhon, Bakunin o X persones diu això, nosaltres hem de complir. Hi ha un llibre molt interessant que es diu L'anarquia funciona, que penso que ho va presentar aquí, que precisament reivindica això, no? Que hi ha societats que no s'anomenen anarquistes, elles no s'anomenen, però que tenen pràctiques anarquistes. Aquest llibre hi ha un exemple molt concret que explica que hi ha una societat indígena, no sé si a Llatinoamèrica, em penso, que hi ha xamans, hi ha, que fan la funció del mossèn, no? Aquí, hi ha consells de savis, i, no? Que en principi tenen representen o realitzen una funció de poder respecte a la societat. I que la gent va a aquelles persones a preguntar si el que han de fer està bé o no està bé, si ho poden fer, si no ho poden fer. Jo dic això simplement perquè penso que hòstia, una societat anarquista no és solament la que llegeix de Bakunin, sinó és la que se vol autonomenar anarquista o fins i tot que té pràctiques que no són autoritàries, no? Que no pel fet de... Aquest és un exemple del llibre de l'anarquia funciona, que jo crec que posa exemples de societats que viuen sota un règim no autoritari i que no s'anomenen anarquistes, en principi. Jo estic d'acord amb el que tu dius, que de vegades, hòstia, ens capfiquem que l'anarquisme ha de ser això i fora d'això no existeix cap tipus de pràctica llibertària. Jo crec que s'ha dit moltes coses, és complicat poder abarcar tantes temes diferents, partit de les nacions, de l'ideologia anarquista, s'ha fet una barreja de tot, i bueno, qui més pot dir, millor. A veure, jo crec que el tema de la nació és molt complicat perquè no hi ha un marc teòric, o millor, hi ha un marc jurídic que uns estats decideixen de dir que és una nació. Després, a partir d'aquí, s'ha de dir que és un concepte molt modern, perquè abans de la Revolució Francesa no s'entenia així la nació. Tu has fet l'exemple que va parlar aquí Ramon Viejo de la nació del segle, de l'època romana. Vale. Però des d'ahir a la Revolució Francesa van passar més de 1000 anys. I durant l'edat mitjana no existia nació a part del cristianisme, que podia ser tot el món, tota l'Europa, part de l'Àsia, de l'Àsia més mitjana, o el poble. Vull dir, se barregen moltes coses. O, per exemple, la nació negra. Martin Luther King parla de nació negra, perquè té una afinitat cultural, ètnica, lingüística i també d'explotació que et permet parlar d'això. No sé, abans de parlar, se podia parlar de comunitat, de classe obrera com a comunitat, perquè perquè tenien afinitat antropològica i sociològica. Avui en dia, òbvio, nosaltres partim d'un context geogràfic i històric concret. Òbvio, ens movem en aquest context per diferents motius. Lingüístic, principalment. Perquè si jo vaig a Alemanya no sé comunicar i no sé moure. Afectius, perquè aquí hem nascut a un altre lloc, però tenim afinitat, tenim carinyos a les persones, estimem el lloc, que és el que sigui. Però, e perquè la nostra una base cultural és aquella. Jo vinc d'un lloc d'Itàlia, vale, mi puc definir que tinc una part de la meva cultura italiana, però ara visc aquí, estic influenciat de la cultura catalana, mi puc definir tranquil·lament en català, com estic influenciat de la part de la literatura espanyola. Llavors jo què soc? Jo me defineixo com vull, i ningú me pot dir res, òbviament. Com ningú, jo aniré a dir a ell si és anarquista o menys.
cadascú se defineix com vol. Nosaltres ens movem en un context. Jo crec que en aquell context hem de valorar i reflexionar sobre el moment que visquem. I si volem lluitar per una alliberació social, el que podríem parlar aquí, hem de valorar el context que visquem. Jo crec que nosaltres vam fer bé baixar al carrer. Estar al carrer, ara el diumenge o el dia de la vaga. Però hem de valorar també les conseqüències del que ha passat. Per exemple, ho parlàvem amb les companyes d'aquí el dia de la vaga, i jo crec que els moviments d'alliberament social hem perdut terreny, hem perdut l'espai d'autonomia, l'espai d'autonomia. Han guanyat les institucions catalanes, el govern, els Mossos d'Esquadra, han guanyat poder, força. Han tingut la capacitat, en els darrers mesos, de recuperar tot el que havien perdut fa 4 o 5 anys. El Mossos d'Esquadra ha aplaudit per la gent, Esther Quintana ningú se recorda, la plaça de Catalunya ningú se recorda, els governs més corrupts, més liberal, més corruptes de l'estat espanyol, ha aplaudit. Ha tingut la capacitat de recuperar, i no dic la gent que se quedava a casa, moviment social, i he vist una cosa flipant, gent aplaudint els bombers perquè apagava el foc, quan apagava el foc del piquet que van fer. No se tractava d'enfrontar-nos amb ells, però tot això ens treu capacitat, autonomia en altres, recuperen les institucions estatals, que no són per l'alliberament social. Jo no tinc por a mi no em preocupa que Catalunya se pugui trencar, no territorialment, però trencar d'un estat. Ojalà demà declaressin la República Catalana. Però el problema és com es construeix tot això. En altres, tant espais llibertaris com en altres espais que volen un alliberament, no hem tingut la força de portar-lo endavant. No hem sigut nosaltres a marcar el pas. Perquè les institucions estatals d'aquí han sigut la base d'expropiar-se de tot això. Jo volia fer també una acotació a lo que has dit. Dime, Berlín, perdona. Ah, perdó. Ja, don Diego. No, però passa, perquè he canviat una mica el debat. Vale. L'Anna, doncs? Bueno, jo volia contestar una mica també al Jani, però abans volia tornar una mica a recordar el 2011, que hi havia molta efervescència al carrer, a tot arreu, i com es va desvincular tot tipus de lluites, des de més socials a menys, de voler tallar la iugular al Mas d'un dia per l'altre, a considerar-lo l'heroi del Regne de Catalunya, no? I llavors et permet... Per mi també ha sigut una cosa... No que... És que és això que deies abans, Jordi, dels matisos, no? Per mi no és que... Una part sí que ha contribuït a absorbir, però també és que s'ha desvinculat l'atenció. Abans l'atenció estava amb les retallades, amb la llei Mordassa, i llavors tota l'atenció, de manera progressiva, s'ha anat centrant cap a la independència, no? Mas no es roba, Madrid no es roba. I això no sé si és només una institucionalització, sinó també un desviament de l'atenció de les problemàtiques, no? I llavors potser també ha estat, no, com a, jo crec que hi ha d'haver una crítica i també sempre una autocrítica a no seguir recordant d'aquesta desvinculació d'aquesta desviació amb l'atenció de què és el que està passant, no? Tampoc tinc ara molta memòria perquè tampoc he estat vivint aquí els darrers 2 anys de si aquí als carrers hi ha hagut menys moviment perquè hi ha persones companyes que estan al Parlament, que estan als ajuntaments, d'això amb el número no ho sé. Yo voy a hablar como latinoamericana, como sudaca, chilena y mestiza como soy, ¿eh? Yo estoy flipando con todo el movimiento que hay, pero también me he sumado, me he dejado arrastrar por la marea, ¿no? Porque en mi conciencia, como me siento yo, anarquista, aunque no he leído a Bakunin, porque la primera vez que intenté leerlo, no me entró, no pude. Pero así como yo apoyo los movimientos de liberación, de autodeterminación mapuche, amazigh, palestino, saharaui, como pueblo, nación,
que se conformen como les dé la gana, ¿sabes? Pero que se sientan libres en sí de poder tomar sus propias decisiones, sentí la necesidad de que tenía que salir a la calle. Y frente, cuando tú ves ese grado de violencia, cuando un pueblo quiere ejercer una voluntad, que puede venir, que todos dicen, no, que viene gestado de la burguesía y no sé qué y no sé cuánto. Puede haber venido gestado de la burguesía catalana, pero en algún momento caló fondo en lo que fue la sociedad catalana. Seamos inmigrantes o no, habremos nacido aquí, da igual, caló en la sociedad, de alguna manera, ¿no? Y nos sentimos llamados a salir a la calle a defender algo tan básico como la democracia, el querer votar, ¿no? Pero yo alucino, ¿por qué? Porque yo vengo de una sociedad en donde hemos hecho resistencia pacífica, pero hasta el momento que te llega el primer porrazo. Cuando te llega la porra, pues ya no, es, ya no vale ya que tú sigas con la resistencia pacífica, ¿no? Tu deber como ser humano, es hacer valer tus derechos y defenderte frente a esa violencia. También he visto cómo hablan de la legalidad y la legalidad, y he visto también cómo se ha roto, como el propio gobierno, el Estado español ha roto su legalidad, ¿no? En todo esto, al ejercer la violencia para hacer valer una ley. En ese momento se rompe la legalidad y lo que se hace legítimo, lo que tiene legitimidad, es lo que está haciendo el pueblo y lo que proclama el pueblo. Pero también veo que los anarquistas tienen como muchas contradicciones, ¿no? Como que no logran tirarse a la piscina, no sé si acá ese concepto se usa, de arrojarse. Yo voy a hablar de mi experiencia. Yo me tiré, sin importarlo, sin cuestionarme lo que vendrá después, ¿no? Porque creo que lo primero es el pueblo, ¿no? La defensa de este, frente a un poder que sobrepasa al pueblo. Luego podrás ver cómo se va a ir gestando esto. Esta construcción de república, o como le quieran llamar, del pueblo catalán, ¿no? Pero también me di cuenta, por ejemplo, ¿cuándo fue lo de la huelga general? El martes. Vi un trabajo de ingeniería social tremenda. Estuvieron toda la semana hablando de pasividad, y enviando WhatsApp diciendo, cuidado con la gente que hace puntadas, con los que pegan carteles, los que vistan así, asado, porque eso, son gente infiltrada que vienen a romper, bla, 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 bla. Crearon una psicosis tremenda. Y eso te da cuenta de cómo en sí, aquí hay organismos, hay poderes, porque el poder, los poderes pelean entre sí, ¿no? Están los poderes más progresistas, están los poderes más conservadores y están los micropoderes, ¿no? Y entonces esta pugna entre ellos recae en esta sociedad que comenzó a movilizarse, y fue evidente ese día de la huelga acá. Todos parecían zombies, las manos arriba y en silencio. Tú rompías el silencio, se te venía la jauría encima. Pegabas un cartel, te tiraban huevos. O te gritaban un poco menos que eras un fascista, ¿sabes? Y entonces ahí uno cae en cómo un movimiento que el pueblo en un momento lo hizo suyo, o yo creo que desde que llegué a esta tierra hace 12 años he visto, siempre he oído, y bueno, y en Chile también lo veía, los catalanes que vivían allá, esta necesidad del concepto de tierra, ¿no? Pero no tierra como algo individual, que yo creo que el pueblo mapuche ha adherido a esta lucha del pueblo catalán porque más o menos tienen como el mismo sentimiento, ¿no? De la posesión de tierra, pero no como algo individual, sino como algo colectivo, ¿no? Como que algo para todo aquel que vive acá tiene que ser la tierra, y que la tierra genere productividad y beneficios para todos. Pero ese día de la huelga, eso quedó roto, o sea, se dio un trabajo de ingeniería tremenda, y cómo nuevamente estos poderes, estos micropoderes comenzaron a redirigir a esta masa. Y a mí me ha causado bastante decepción, porque veo que al final lo que yo tenía a lo mejor va a ocurrir, ¿no? Que en algún momento puede producirse alguna traición para un pueblo al cual yo creo que en el momento fue manejado, al cual se le dijo que había que salir a la calle, salir a la calle, salir a la calle, y la gente se creyó porque lo sentía en su corazón, en su conciencia, que tenía que salir a la calle porque se sentía catalán, sentía el amor por esta tierra, como muchos de los que vivimos acá, y salimos a la calle,
Pero de pronto este poder se dio cuenta que ese poder en manos del pueblo no es bueno. Y ese día de la huelga lo redirigieron y hicieron toda una ingeniería social. Y yo quiero saber, desde tu punto de vista, cómo retomamos, cómo recobramos los anarquistas en la calle nuevamente esa necesidad de hacer este movimiento propio y que no nos vuelvan a arrancar, porque yo me temo que ya lo van a volver a secuestrar y van a volver a traicionar al pueblo, a ese pueblo que puso la cara, que puso el pecho, que recibió los golpes, el que quedó ensangrentado por defender una urna, algo que yo en mi puta vida hubiera defendido, porque en mi país nunca voté, ¿sabes? Pero salí, me mamé noches, como muchos de nosotros, sin dormir, y vigilando en la paranoia, que viene la Guardia Civil, que viene la Policía Nacional, me metí en la dinámica porque creía que era necesario defender eso. Pero hoy día creo que esos poderes lo están secuestrando nuevamente. No sé, ¿cómo podemos recobrar todo eso? Para que no se pierda. Porque ha despertado algo. Eso es. Sí, és igual que tu, això. Jo crec que és la transformació volcada de començament. És que m'ha interessat molt la teva també, ara contesto, però la intervenció és d'abans, jo crec que tornem-hi després amb aquest això d'estar gaudint, Jan i Jana, perquè jo crec que és de les coses que hem de debatre moltíssimes vegades. Com s'ha de fer? És que jo penso que no analitzo com fas tu, que va haver un dia que va ser tot nostre i el dia següent no teníem res. Perquè mai no hem tingut res. Jo penso això. El que passa que tenim un escenari de canvi. És que això no cal que ho digui jo, vull dir, ho sabeu a qualsevol moment. Davant d'un escenari de canvi es poden prendre dues determinacions, participar o no. Si participes per tal que el canvi sigui molt més profund, necessites dotat d'eines de canvi, d'acord? I aquí, o sigui, ja veu accions coordinades massives, d'acord? És així, els canvis se produeixen, els canvis socials se produeixen a partir precisament de que aconsegueixis... O sigui, ara tenim al davant allò que passa en moments de la història concrets, o sigui, s'obre la paret i si mentre està oberta i poses una falca a dintre i apretes fort, doncs pot ser que s'obri més. I és bé clar. Ara bé, està claríssim que aquí s'estan obrint la paret, bueno, això és García Oliver però de dretes. És a dir, qui descarrega els trens, els frens del tren de la història, ha de saber quins són els nous frens. I ells ho tenen claríssim, quins són els nous frens. És a dir, un cop passi això, està claríssim que tenen preparat els nous frens per tal de tornar a travar-ho tot. I a més, amb la reconstrucció, no del discurs, sinó de tots aquells que formaven part precisament d'allò que estaven combatent, el que ha dit l'Anna, és que és així, ara repintats de bons. Perquè és així, els processos de canvi es produeixen per tots els costats. I el 2001 i el 2010 i el 2005 estàvem allò al carrer exigint això, però també tinguem en compte que no vam ser nosaltres qui va aconseguir que hi hagués precisament aquesta explosió del carrer. Això també, que a vegades sembla com si fóssim... O sigui, això nosaltres ho ha fet, perquè la conjuntura econòmica va ser tan terrible que va comportar que la classe mitjana saltés al carrer. I això també ho hem d'analitzar-ho bé, perquè si no semblava com si haguéssim tingut un gran moviment i després l'haguéssim aplanat, no ha sigut així. O sigui, en aquell moment s'ha tornat a produir el mateix que es produeix ara en un altre àmbit. I en aquell moment, doncs està clar que no va ser possible obrir més l'escletxa. Va acabar tancada per la institució. Uns van anar a la CUP, altres van anar a Podemos, però la resta de gent no va seguir, eh? O sigui, descompte tota la gent que està en aquestes organitzacions i no són els milers i centenars de milers de persones que hi havia al carrer. No fotem tampoc. I a més, traient aquesta gent tampoc hagués desaparegut el moviment si el moviment hagués set alguna cosa més. Però el moviment era poca cosa més, era una resposta. Ara bé, aquell moment no es va aprofitar. Ara torna a passar el mateix. Hi ha una altra escletxa al mig. O sigui, si en aquesta escletxa i aconseguim posar la falca i aconseguim apretar perquè peti, doncs aleshores hi haurà canvis socials. I aquests canvis socials poden ser qualsevol d'ells.
positius o negatius. Està clar que ells, i ells vull dir, doncs, PDeCAT, l'Esquerra Republicana, tot el seu voltant social... Estic parlant però només de les èlits d'això, eh? Perquè jo me nego a dir una cosa que he dit moltes vegades, però me nego a dir-ho perquè és mentida, penso. És a dir, tota la gent que està a l'ANC no és burgesa, ni vol... No, perquè si fos així no haguessin passat algunes coses que han passat. Hi ha molta gent que s'ha trobat que aquest és un moviment organitzat, que les èlits són així, està claríssim, que els coordinadors territorials són així, està claríssim, que els coordinadors locals són així, està claríssim. Però que el 100% de la gent que està dintre d'així, no, perquè hi ha moltíssima gent que no té res a veure precisament amb les èlits aquestes que hi ha dalt. Ara bé, ells tenen aquesta organització i la utilitzaran aquesta, l'altra i l'altra i l'altra. Però el forat al mig de la paret hi és. Dependrà dels moviments socials i de qui participi que aquest forat s'obri més o menys. I això és claríssim. Més que vol dir arribar a l'anarquia amb això? Però està clar que no, sembla. Està clar que no. Ara bé, mantenir o obrir més espais autònoms dels que hi havia abans que això es produís? Doncs sí que pot ser. Construir un model, parlo de totes les lletres, un model carcerari que no tingui 15.000 persones tancades a la presó a Catalunya com passa avui, però això sí que és possible. No és que sigui l'hòstia això, però això és possible, perquè això és una construcció d'estat, i l'estat se construirà, si s'arriba a la república aquesta, d'una forma o d'una altra. Los que manen, lo que ja els hi va bé. Però està clar que el tema ha d'estar amb quan apretem i fins a on apretem. Jo penso que s'ha d'apretar al màxim absolut. Al màxim absolut. És a dir, si el 15M, tenim una experiència històrica recent, el 15M no va apretar al màxim absolut i la cosa hi va allargar, i es va no sé què més i d'allò, i bueno, se va dissoldre tot com es va dissoldre. Però jo penso que el que tenim ara aquí al mig és... Ha de necessitar una apretada fins al final amb totes les conseqüències que això vulgui tenir. I tenir clar que perdrem. Sí. Però que se vol perdre d'una forma o d'una altra. És a dir, amb 15.000 persones a les presons o amb 500. Amb una policia glorificada i amb unitats com la Brimo i el Zarro com a senyal d'identitat, o amb una policia desmilitaritzada i sense aquestes unitats del d'allò. Avui guanya la primera opció, eh? Això és més clar que l'aigua. Entre una cosa i l'altra, i ja ho sé que això és molt reformista, però està clar que jo tinc ben clar que hi ha un costat i hi ha l'altre. I el dia que es constitueix la República Catalana, jo crec que la nostra obligació és continuar lluitant com han fet sempre contra la República Catalana. Sí? És a dir... Això em sembla que està més clar que l'aigua. Ara, jo penso que la Constitució de la República Catalana ara és el principal problema que té l'estat espanyol i un dels principals problemes que té la Unió Europea avui. I evidentment que el pot solucionar fent així. Però de moment no ho ha fet.